Aquest és el darrer exercici en el que practicarem només la fila guia i la fila superior. En la propera lliçó començarem a practicar també la fila inferior. Tranquil·litat, no espera tant. La fila inferior serà dominada com estem fent amb la guia i la superior. Ara anem a concentrar-nos en aquest exercici. Practicarem la pulsació de la tecla de la lletra P i especialment la pulsació del dígraf PL. Quan hagis superat aquest exercici, si t'has registrat, pots fer clic en el botó Dades i després en el botó Tecles per veure precisament això, en quines tecles has fallat més. Aquí podem veure com la tecla de la lletra I, la més difuminada, ha estat la que ha sofert més errors. Clicant en el botó Signes, veurem també com destaca la lletra I. I què hauríem de fer? Practicar la lletra I amb ganes. Repetir moltes vegades el moviment del dit per tal de que es quede ben gravat en el nostre cervell. T'està agradant el curs? Convida'm a un cafè. Només has de seguir les instruccions que trobaràs en la descripció del vídeo o en la lliçó. Gràcies pel teu suport. Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.